L'Associació d'Ajuda a Malalts d'Alzheimer està celebrant la primera jornada de sensibilització i conscienciació. Ha començat este dimecres amb una sessió de portes obertes per a tots. La jornada pretén donar informació sobre l'associació als assistents i sobretot als familiars que cuiden malalts. Una de les coses de les jornades era pues, bueno, que la gent conega la malaltia, que només que és una malaltia no passa res, n'hi ha que tractar-la com se vol cosa i conscienciar a la gent que és això, una malaltia. Perquè inclús avui en dia encara n'hi ha molta gent que es pensa que quan té un malalt d'Alzheimer té algo més que un malalt. La jornada de dimecres era per explicar, però també lúdica. Un taller de risoteràpia ha sigut l'activitat principal. Per trencar el gel, jocs de rodar en cercle i fer presentacions entre les persones que han vingut. Encara que al principi se'ls faça un poc estrany, prompte es perd la vergonya i això ajuda a llevar-se l'estrès. Hacemos diferentes tipos de actividades. Hacemos unas para que la gente comience a conocerse, se desinhiba un poquito, se suelte. Luego hacemos ejercicios de autoestima, de reflexión, de diversión. Sobre todo ayuda a las personas que tienen algún tema de estrés, porque beneficia, como estaba comentando antes, a liberar endorfinas, bueno, proporciona muchos beneficios para el organismo. Y sobre todo nos olvidamos de nuestros problemas cuando nos reímos. Jugar y llevarse la atención del día de damunt ayuda a todos y sobre todo a quitar al seu càrrec una persona malalta de Alzheimer. Amb activitats com esta, les jornades de sensibilització busquen atraure un major número de públic i que se solidaritzen. I el seu objectiu sembla que s'ha aconseguit, i és que la resposta ha estat bona atenent al número d'assistents. Els motius per vindre han estat diferents, però tots d'acord en que és una iniciativa que cal recolzar. Estic mirant que això està molt bé. I veig que se deveria de fer i que participarà molta gent en tot això, perquè aquesta gent ho necessita i necessita, crec que la col·laboració de tots nosaltres perquè ells tinguin aquesta miqueta d'ajuda i aquesta cosa. La veritat no m'havia enterat, la meva dona ha sigut la que s'havia enterat i m'ha dit d'acompanyar-la i he vingut, la veritat que s'ha passat molt bé. Les risques que pega la gent i el que s'està divertint, pues ja val la pena veure-ho. Em sembla molt bé, hauria de fer-se més a menut i tinc una malaltia d'Alzheimer, i per a informació que desconeguem molt aquesta malaltia, doncs podem fer alguna cosa. La manera d'actuar influeix molt en el tractament de la malaltia. Per enterar-me del que n'hi ha, i anem de cara ja a molta edat i per estar sobre el corrent de les coses. M'he quedat, la veritat, molt sorpresa perquè he vist prou més gent de la que m'esperava. O sigui, que jo la veig que la gent s'ha enterat, o sigui, que era el propòsit de que la gent a través de cartells i tot s'enterara i vinguera, ens coneguera i que també se conscienciarà un poc de lo que volíem fer. La gent ens ha respost molt bé, sempre que organitzem algo, la veritat és que la gent sempre és molt solidària, tant quan farem la primera gala, com quan han fet mercadillos per poder vendre, per poder recaudar fons, com ara, ja veus, que tenim un ple de 50 o 60 persones, que la veritat és que jo sí que m'ho esperava, perquè sí que sé que la Pobla és solidària i que sol vindré a apoyar-nos sempre. Les activitats seguiran fins este divendres, Dia Mundial de l'Alzheimer. A les 7 es farà una xerrada per la psicòloga Elia Fauel. A les 8 es podrà veure el curtmetratge Algo Queda. A continuació, una xerrada per a les persones que cuiden malalts. Per acabar la nit, sopar amb entrepà de casa i ball organitzat pel grup La Pobla Balla.